en una ratxa com la que portem, així de resultats bons, de joc també bo, doncs ja pots, com entendràs, molt bona dinàmica, bona mentalitat, la gent està contenta, però la nostra obligació és intentar donar el màxim de continuïtat a aquesta ratxa que portem i intentarem doncs, diumenge aquí a casa donar-li continuïtat, que siguin 5 de 6 i 5 seguits a casa, a més, i intentar no baixar d'aquí dalt, que és el que volem, és futbol, i el més important és el Sabadell. Precisament parlant de Sabadell, què punts destaques de l'equip de Barcelona? Bueno, és un equip que és bastant jovenet, és un equip que ho basa tot amb el joc de posició, que crec que individualment tenen bon peu, és un equip que no m'enfio gens perquè juga bé a futbol, que genera ocasions de gol, que ara no està en un bon moment, però que va ser capaç d'anar al camp del Barça i guanyar 1-4, per exemple. És un equip que si entra en joc és perillós, perquè és jove, és alegre i després ja et dic, de jugadors individualment bons i basat, sobretot, com et comento, amb el joc de posició. Segur que si no estem a l'alçada no ens posarà problemes. I quina motivació té el fet de guanyar el Sabadell tenint en compte les dues bèsties que venen després, que és una promeses, rival directe del Nàstic actualment, i el Barça Atlètic, el segon de la classificació? Juguem 9 punts en una setmana. Esperem i confiem que a final de setmana la cosa hagi anat bé i ens esforçarem i lluitarem perquè així sigui. Però ara mateix només volem estar centrats en el Sabadell, perquè aquesta categoria ja veiem que tot és molt igualat, que tothom pot guanyar qualsevol i una sorpresa sempre te la pots emportar. Júlia? Hola, Raúl Agnell, Júlia Camproví de Radio Ciutat de Tarragona. Jo et volia preguntar-te una mica per les baixes, com està Marc Trillas, que la setmana passada va dir que potser podia començar a entrenar amb el grup, i si hi ha alguna baixa així d'última hora. Les baixes tenim les mateixes i com vaig dir l'altre dia, no soc gens optimista. Ojalà m'equivoqui, ojalà, però no, esta setmana no arriben i veurem la setmana que ve si algú arriba, però tinc dubtes, perquè està tot molt comprimit, és que en una setmana juguem 3 partits. Quan dic que no soc optimista, ho dic per aquests 3 partits justos que juguem una setmana. La setmana passada vas decidir per apostar per Gorostidi i Montes. Suposo que deus estar content també amb el rendiment d'aquests dos jugadors. Jo estic molt content amb el rendiment de tots i sempre he dit que crec en la plantilla i que els objectius els aconsegueix una plantilla, no un 11. A mig camp crec que tenim 4 migcampistes molt bons. Uns han rendit més en un cert moment, uns en un altre, però tant Monti com Pedro, com l'Eric i com l'Ander són 4 migcampistes de màximes garanties. I ara diumenge veurem a qui posem, però posis a qui posis, rendiran. És una posició al camp que la tenim molt ben coberta en aquest sentit. I ja per acabar, com seria d'important que guanyés el Nàstic davant el Sabadell de cara al futur? Sempre has de guanyar, sempre has de guanyar. El que tindria més d'important és que continuaríem amb la... Tinc l'enemic a casa. Continuaríem amb la bona dinàmica que tenim. Llavors això ens permetria continuar allà dalt de tot. Aquesta és la importància real que té. Que si guanyem el Sabadell, el més probable és que escalem encara alguna posició més. I això és el que aspirem, vull dir, partit a partit, per anar a millorar i anar consolidant-nos amb uns jocs que és on volem estar al final. I si estem ara, doncs encantats, però que ens permeti sumar tots els punts que podem per poder al final arribar on volem estar. I pel que fa a l'afició, m'ha dit l'Adri que s'han venut més de 250 entrades. Suposo que això també us dona aquesta sensació que és un partit important, no?, per les dues aficions. Nosaltres tenim la nostra. Aquí van venir els de fora, van venir els de Castelló i els nostres se sentien més. La nostra gent aquí, som molt forts nosaltres amb els nostres i ens ajuden moltíssim. Si vinguin de Sabadell el que hem d'intentar és fer-los petits, perquè nosaltres amb els nostres segur que al camp serem més forts i tots junts som un club molt potent en aquest sentit. L'últim, Alejandro. Sí, bueno, i també, ja que comentaven el tema de l'afició i tot això, hi ha un, diguem, cert pic entre el Nàstic i el Sabadell. Això afectarà els jugadors durant el partit o a l'afició a l'hora d'animar-se un partit més calent, més intens? No, home, no.
pique, no ha d'haver-hi piques al món de l'esport. Nosaltres a jugar, a competir, a respectar el rival, que no ens ho posarà fàcil, que la gent es comporti. El dia del Castelló tothom em deia que si hi hauria trifulques no va passar res, que la gent aquí és normal, no hi ha crispació, no. I a part jo des d'aquí mai... És futbol, és esport, nosaltres a donar el màxim perquè la nostra gent estigui contenta amb nosaltres i el Sabadell intentarà fer el mateix perquè els seus estiguin contents. Però també és un derbi ara, un Nàstic-Sabadell? Fa anys, no, d'això? Bueno, si ho fos, no passarà res. Benvinguts.